Dins eh el tema de fer una Santa Margalida més sostenible, eh apostam, eh, entre altres coses, en eh, canviar tot el que és il·luminació pública convencional en eh, sistema LED eh, uh, i això uh, ho, ja ho hem aconseguit, hem fet un, un projecte que canviarem en aquell moment, està previst, de munt 70% de lo que és l'il·luminació a Santa Margalida. Amb això eh, uh, aconseguirem un estalvi energètic de sort d'un de de 60%, que això eh, uh, significa que fem Santa Maria Lida més sostenible des del punt de vista energètic i també des del punt de vista econòmic. Començarem les obres ja a final d'aquell més i la eh, gent de, del poble eh, ja ho volem anunciar ara perquè vegin que quan eh, pues, eh, canviem les faroles, les leds, amb l'ETS eh, tot el poble, l'Ajuntament pues, és es el que ho fa, no són empreses eh, pirates i que tothom estigui assabentat del tema aquest. Eh, per nosaltres és molt important eh, haver aconseguit aquest eh, projecte, la financiació d'aquest projecte en part per per govern a Balear i amb una part per part de, de l'Ajuntament de, de Santa Margalida. Amb tot això aconseguirem, ja dic, canviar el 70% de les faroles del de poble de Santa Margalida.